convido aquest diumenge 30 de juliol a la plaça Coll de Balaguer de l'Hospitalet de l'Infant. La plaça Coll de Balaguer de l'Hospitalet de l'Infant acollirà la presentació del programa d'actes de la Festa Major de Sant Roc el proper diumenge 30 de juliol a les 10 de la nit. L'alcaldessa Assumpció Castellví i la regidora de festes Yolanda Marquès donaran a conèixer les activitats que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i la Comissió de Festes de l'Hospitalet de l'Infant han organitzat per la festa, amb la col·laboració de diverses entitats locals per al període comprès entre l'11 i el 16 d'agost. També faran públic el nom de la persona escollida pel consistori per fer el pregó. A continuació, tindrà lloc el concert del cantautor català Joan Rovira, que presentarà al públic el seu nou disc El meu lloc preferit. L'entrada serà gratuïta. El programa d'actes de la Festa Major de Sant Roc es podrà consultar per internet a la pàgina web de l'Ajuntament a partir del dilluns 31 de juliol i a finals de la setmana que ve estarà disponible en format físic a les oficines de turisme, a l'Ajuntament de Vandellòs, a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant i a diversos comerços locals.